Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. Senyor president de la secció filològica, senyors presidents de les altres seccions d'aquesta Acadèmia Nacional, senyora Vila Segarra, benvinguda, i Josep Massot, company i col·lega, i professor Mira, també tots dos, benvinguts. Senyores i senyors, avui tenim un acte per celebrar el centenari de les normes ortogràfiques de l'any 13. N'hi ha hagut altres, com sabeu, les del 17, i abans hi ha precedents importants. Jo, en aquests moments, a part que no sóc filòleg, i això m'obliga a ser extremadament cauta, però voldria fer unes reflexions absolutament breus sobre el fet que tota cultura nacional necessita unes normes per regir, per governar la seva llengua, la seva expressió escrita. Un conjunt de normes que reguli l'expressió escrita i publicada de la llengua. El camí vers l'assoliment d'aquestes normes ha estat molt diferent a cada país. El nostre país, em sembla que no conec la història tan bé com els meus col·legues i els que parlaran, té una història peculiar, però no extremadament única, perquè realment cada país ha trobat uns camins diferents. L'anglès, per citar una llengua, encara avui té unes dissensions importants entre l'anglès dels Estats Units i el de Gran Bretanya. El portuguès, malgrat l'acord de 1990, encara té diferències importants amb Brasil. En el cas alemany, la reforma ortogràfica és de 1966, una que s'hi han posat d'acord, però encara hi ha gent que es baralla. En fi, la situació és complexa, però hi ha molts països que no tenen el que es pot dir un caos. En absolut, tenen uns criteris claríssims. En el cas del nostre país era obvi, en l'època de la Renaixença i sobretot el modernisme, que calia tenir una norma, fixar unes normes, i hi havia una consciència nacional molt intensa de que calia tenir normes molt clares per a la nostra llengua, per a l'ortografia de la nostra llengua, que era una qüestió essencial de supervivència i de consciència nacional. Tots sabem o coneixem la història, avui la coneixerem molt millor, perquè tenim intervencions importants de la senyora Vila Segarra, d'en Josep Massot i del senyor Mira, tots ells membres d'aquesta casa, i després del president de la secció filològica, com a colofó d'aquestes intervencions. I sabrem molt més i haurem reflexionat molt més sobre aquest esdeveniment fonamental que ensems amb el Diccionari de la Llengua Catalana ha consolidat la nostra llengua nacional i també ens ha consolidat amb la nostra consciència de país i la nostra cultura. Ha estat important. No tenim, com dic, si s'analitza de prop una història tan complicada, perquè altres països també l'han tinguda, i països, nacions, potències, que es deia abans, mundials. És una qüestió complexa, perquè la llengua és la vida de la gent i sempre està carregada de passions i d'ideologia i també de necessitats nacionals. No dic res més, només que el centenari que fem avui, tot i que hi ha hagut normes anteriors, hi ha hagut, naturalment, normes posteriors de l'any 17, hi ha hagut de tota mena de situacions, de modificacions, les de l'any 13 són absolutament fonamentals i és per això que les celebrem amb tota solemnitat avui. Dit això, jo m'agradaria donar la paraula al senyor Vila Segarra, membre de la secció filològica, membre de l'Institut, que ens parlarà de la gestació de les normes ortogràfiques dels anys 11 al 13 i l'enfrontament al consens que s'establí en aquells moments. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tots els assistents. Ara sí que funciona. Bé, el que us explicaré és una mica complex i com és complex, doncs he volgut fer-ho més senzill, de manera de no avorrir-vos i potser m'he passat i ho he fet excessivament didàctic. Espero que el PowerPoint que he portat funcioni i ho puguem anar veient. Bé, en principi jo he de parlar del procés
de confecció d'aquestes normes. Un procés que és... Ja no sé com va. Espera, he de fer per aquí, millor per aquí. Sí, gràcies. Bé, el que primer que m'ha sortit ha estat el que jo he escrit sobre les normes ortogràfiques, que, a veure, no és que vulgui començar parlant de què bé que ho he fet o de quantes coses he fet, sinó que el que volia dir amb això era que el que us explicaré ja ho he dit. No hi ha res nou. O sigui, és tot allò que durant 30 anys he anat investigant a propòsit de les normes ortogràfiques. I direu, donen per tant? Doncs sí. Encara avui dia, jo a vegades quan em miro coses que em sembla que he descobert, dubto que siguin a la llum d'alguna altra cosa, d'una carta, d'un escrit o d'una relectura d'alguna cosa, dic, potser no tenia raó i és una altra cosa. O sigui, perquè la qüestió, com he dit, és molt complexa. Tot va començar amb una descoberta fortuita a l'arxiu de l'Ateneu Barcelonès. Jo em pensava que de normes ortogràfiques només n'hi havia un exemplar, que era el que va publicar a la tipografia de l'Avenç el 24 de gener de 1913. Això és el que jo en aquell moment pensava. I em vaig trobar amb 7 versions diferents de les normes ortogràfiques amb les seves galerades, algunes edicions, i vaig començar a estudiar això. Després, anys després, quan jo ja havia fet la meva tesi doctoral i tot, vaig poder accedir a l'arxiu de l'Institut, que començava a estar ben ordenat, ben muntat, i aleshores vaig descobrir uns altres documents que em van portar a aclarir unes altres coses. Això es va concretar en una sèrie de publicacions a partir de l'any 1997, aquí tenim una del 99 i una del 2000. I finalment es va concretar en el volum de les obres completes on Joan Solà em va encarregar, i Jordi Mir em van encarregar que m'ocupés de l'estudi de les normes ortogràfiques i del diccionari ortogràfic. Bé, just en el moment d'arribar al text que jo havia escrit i els textos triats per Joan Solà i Jordi Mir que entraven en aquest volum, quan arriben a la premsa amb en Jordi Mir, amb un document i em diu, he trobat una altra edició de les normes. I vaig dir, ja em va agafar una suor freda. I li vaig dir, Jordi, passa-m'ho. I em va passar una publicació del mateix institut d'un mes abans, o d'uns dies abans, no arriba un mes abans, de finals de desembre de 1912, d'una altra edició de les normes, que per sort era pràcticament idèntica. Després en parlarem. I ja vam dir, amb en Jordi Mir, no ho toquem. No ho toquem. El text que hem triat és el millor, que és el de... publicat el 24 de gener de 1913. Bé, els preliminars. Cal dir que l'empresa, i això és una cosa que sembla un tòpic de dir, és una empresa ambiciosa i transcendental que demostra que els catalans som capaços de fer coses importants pel país, a diferència del que aquests dies molts diuen de nosaltres, que som un poble que genèticament som incapaços de prendre grans decisions. Evidentment, les normes ortogràfiques demostren que som capaços de fer obres que transcendeixen el temps i decisives per tota una societat. I que podem arribar a acords, malgrat les baralles i les discussions. Perquè a part, sempre hi ha un poble que dona suport als acords dels especialistes, un poble que a part exigeix a aquests especialistes, els seus polítics, els seus governants, que prenguin decisions, que treballin, perquè el poble ho necessita.
Les normes ortogràfiques és el primer pas en els objectius de la secció filològica. La secció filològica, com sabeu, havia nascut uns mesos abans de començar els treballs de les normes, de la gestació de les normes. Al maig de 1911 es funda la secció filològica. I els tres objectius de la secció filològica són la codificació de la llengua, la normalització de l'ús social i la normalització del que deien l'ús extern, de l'extensió de l'ús del coneixement de la llengua catalana per mitjà de traduccions de la nostra cultura fora del nostre territori. El primer pas dins de l'obra de codificació havia de ser l'ortografia, perquè això ja era un requeriment que venia de la Renaixença, dels Jocs Florals, de l'Acadèmia de Bones Lletres, de les bases de Manresa. Això era un crit del poble necessari de complir. L'Institut i la secció filològica no hi podien quedar al marge. Calia fer-ho. L'èxit d'aquestes normes, ara ho deia fa poc a TV3, en una entrevista que ens han fet el president de la secció filològica i a mi, és un èxit que deixa petita l'oposició a les normes. L'èxit, com deia, és l'èxit de tot un poble. I això explica el per què les normes van ser acceptades, evidentment amb dificultats d'aplicació, perquè ningú no sabia, aquell nou text, la gent aprèn a escriure i quan porta 20 anys escrivint en una llengua, d'un dia per un altre no n'aprèn a escriure en un altre sistema diferent. Costa, i a mesura que es fa gran un, costa més. Però penseu que obres com Patufet, d'en Folch i Torres, que des del primer dia es van posar al costat de les normes, van fer arribar a tots els infants de Catalunya i d'altres llocs dels països catalans el nou codi ortogràfic. I dic això, són la premsa, la Veu de Catalunya, el poble català, les edicions, moltes editorials, la potent associació protectora de la llengua catalana, que estava també al costat de les normes. Però és que no era només Catalunya, era el País Valencià, les Illes Balears, la Catalunya del Nord, la Franja, etc., que a poc es van anar incorporant a aquestes normes. Va ser una confecció lenta i difícil, com ara ho veurem, però finalment es va aconseguir una obra de consens. Tots els membres de l'Institut, llevat d'un, van subscriure aquestes normes. Tots van votar, tots els que van poder assistir als plens en què es van votar les normes, tots van participar en esmenes, tothom hi va col·laborar. Aquells als quals se'ls va encarregar de confeccionar aquestes normes, Pompeu Fabra, mossèn Alcover i d'altres membres de la filològica i de la comissió d'ortografia encarregada de fer aquests treballs, tots van treballar-hi, però els altres membres de l'Institut no van restar al marge, cadascú amb les seves possibilitats. Bé, continuem. Les fonts consultades les teniu aquí, les actes de la secció filològica, les actes plenàries de l'Institut d'Estudis Catalans, les actes de la ponència de normes ortogràfiques, que és la comissió de la qual ara us parlaré. Aquestes galerades de les 6 redaccions de les normes ortogràfiques que al començament de la meva vida professional vaig tenir la sort, gràcies a una alumna meva, de trobar a l'arxiu de l'Ateneu Barcelonès. I un document molt important, per bé que si el mireu direu això és important, perquè és un conjunt de fulls ni relligats amb paraules, amb fragments enganxats, etc., que és aquest document que es titula Normes ortogràfiques aprovades per l'Institut d'Estudis Catalans en les sessions generals dels dies 15 i 16 d'abril de 1912, que em van fer dir el dia que els vaig veure mossèn Alcover tenia raó, perquè era l'únic que deia en el butlletí del Diccionari de la Llengua Catalana, quan va fer el primer
escrit en contra de l'Institut que les normes ortogràfiques s'havien aprovat el 15 d'abril de 1912 o a l'abril de 1912 i ningú més ho deia. No hi havia cap acte que digués que aquests dies s'havien celebrat sessions plenàries i que s'havia decidit sobre les normes. I finalment trobo aquest document que diu això. A part d'això, també he utilitzat, evidentment, la correspondència de Fabra, d'Alcover, de Prat de la Riba i d'altra gent. El procés de confecció de les normes va sortir, i aquí vull assenyalar que va ser una iniciativa de la secció filològica en contra del que es diu en molts llocs, repetint una cosa que va dir Josep Miracle, que em va dir de molt ben dites, però aquí es va equivocar per una mala lectura, va dir que era la secció de ciències qui va demanar a l'Institut de fer aquestes normes. Era una mica absurd això, perquè si un dels objectius de la secció filològica era la codificació, era estrany que fos una secció de ciències que demanés a l'Institut de fer de posar-hi la primera baula d'aquesta codificació. Era lògic que fos la secció filològica, però és que en un acte de l'Institut i en un acte de la secció filològica queda la cosa aclarida i, per tant, és la secció filològica. El que passa és que la secció de ciències sempre va tenir interès a que s'agilitzessin els treballs per poder fer les seves publicacions amb la normativa correcta. Bé, hi ha un procés llarg i convuls que va de juliol de 1911 al gener de 1913. En aquest procés hi ha dues etapes, podem dir. Una primera etapa que és transparent, i dic que és transparent, que és abans de les votacions, perquè la tenim consignada en les actes de la Comissió de Normes Ortogràfiques i Gramaticals, que és aquesta comissió que s'encarrega dels treballs de les normes. Però hi ha un altre període poc conegut i volgudament opac, i aquí hi ha Fabra pel mig, que després de l'aprovació de les normes impedeix que es publiquin les actes que sigui la Comissió de Normes Ortogràfiques qui faci les actes, i això passa a la secció filològica. I com la secció filològica en aquella època es caracteritza per la brevetat, per dir-ho en paraules, per no dir gairebé res, per fer actes de dues ratlles o de tres ratlles, on es diu, es fan treballs d'ortografia, etc., aleshores ja no se sap més què passa en el període que va des de l'aprovació de les normes fins a la publicació, que és un període bastant fosc. L'anterior també ho és, malgrat que hi ha actes, però aquest ho és molt més. L'autoria. L'autoria, evidentment, no és de Fabra, per molt que tothom diu les normes ortogràfiques són obra de Fabra. No són obra de Fabra. Fabra no podia fer les normes ortogràfiques des de Bilbao. Gairebé tot el període de gestació de les normes ortogràfiques, Fabra era fent les seves classes a la Universitat de Bilbao. I, per tant, va venir en molt poques ocasions i, per tant, ell no és el responsable. És una obra col·lectiva. Col·lectiva. Una obra que, en certs moments, el mateix Fabra tilla d'esguerro, tot i que el resultat, quan ell va poder-hi ficar la mà, es va solucionar. Bé, el principal autor és la ponència de normes ortogràfiques i gramaticals designada amb aquesta finalitat. També hi van haver membres de la filològica que hi van tenir un paper important. Alcover, que tampoc és que pogués tenir un gran paper perquè tampoc va assistir a la major part de les reunions, Josep Carnel, secretari de la Filològica, el vicepresident Lluís Segalà i també un no membre de l'Institut, Manuel de Montoliu, que era el tècnic
que van contractar per la Filològica i que va acabar fent fins i tot confegint una de les redaccions o fent una de les redaccions de les normes ortogràfiques. Les esmenes presentades al document sotmès a l'aprovació del ple també són rellevants. Se'n van presentar 31, però només van ser aprovades 7. I d'aquestes normes, 7 són, d'aquestes 7 normes, n'hi ha algunes de realment importants, obra de Rubió, Antoni Rubió i Lluch, del mateix mossèn Alcover, de Lluís Segalà, etc. De Pompeu Fabra és la proposta de partença, o sigui, no el text perquè no hi ha text escrit. Se li va encarregar d'un dia per un altre a mossèn Alcover que fes que presentés unes propostes a la Comissió de Normes Ortogràfiques. Mossèn Alcover no s'hi va veure en cor i li va dir a Fabra que ho fes ell. Fabra va presentar les seves idees en matèria d'ortografia, ell ja ho tenia mig fet perquè havia fet el tractat d'ortografia de l'any 4 i per tant era presentar els sistemes més o menys que hi havia en ús perquè es prenguessin unes decisions i és el que va fer. I va fer la redacció dels acords dels primers treballs, de les tres reunions que es van fer a l'estiu de 1911, ell va ser l'encarregat de redactar, que és un document que a les obres completes de Fabra apareix amb el títol de qüestionari Fabra, que és com se l'anomena. Fabra és el responsable, i gràcies a això tenim unes normes ortogràfiques i gràcies a la modificació que va fer posteriorment a partir de 1914, però també gràcies a la feina que va fer a partir del moment que va tornar de Bilbao, a partir del juliol de 1912, a Fabra li devem la redacció, l'exemplificació i la correcció de l'edició definitiva. I això és molt important. Va evitar, i això ho dic en paraules de mossèn Alcover, que l'Institut fes el ridícul, perquè doncs, els textos estaven mal redactats, mal puntuats, etc. El que es va votar a l'abril de 1912. Bé, aquí teniu el funcionament dels treballs, no m'estendré gaire. Hi ha un total de 9 sessions de la ponència ortogràfica abans de l'aprovació de les normes. Aquí veieu que només surten 3 sessions i 3 sessions, per tant 6, però després de versions 2, el punt 2, hi hauria d'haver 3 sessions més de la ponència. 3 sessions a l'estiu de 1911 en les quals era present Fabra. I aquí, diguem-ne, el text aprovat, algunes de les normes per unanimitat, altres per majoria i altres van ser rebutjades, era un text important, notablement important. Però aquest text va ser retingut per la secció filològica a l'espera que Fabra, aquest text, aquestes decisions, ni es van prendre per escrit. Fabra se'n va anar a Bilbao i no es va fer res durant temps. Es van dilatar els treballs, la secció filològica esperava que Fabra tornés. Fins un dia que l'Institut, la secció de Ciències, pressionava, Eugeni d'Ors va demanar en un ple de l'Institut que què passava amb els treballs, i això era l'octubre de 1911. Aleshores, la secció filològica, per mitjà de Josep Carner, li va demanar a Fabra que posés per escrit els acords presos en les sessions de l'estiu. I això és el que va fer Fabra. Aquest text va arribar al desembre de 1911 i aleshores la comissió va posar-se a treballar en aquestes 3 sessions que veieu aquí, el 28, el 29 de desembre i el 12 de gener, que van donar lloc a la versió segona de les normes ortogràfiques. Encara no és el text que es posarà a votació.
Després d'aquesta versió segona, que va anar a càrrec de Montoliu, recollir els acords, fer l'edició, aquesta edició es va tornar a repartir entre els membres de la ponència i van haver-hi tres reunions més fins a febrer de 1912 i va donar lloc a la versió tercera. La versió tercera, com es diu aquí en el punt 3, es va repartir entre els membres de l'Institut, tots, ara ja no només els de la Comissió d'Ortografia, perquè fessin esmenes. D'esmenes es van presentar, al principi s'havien de fer esmenes i presentar qüestionaris. Aleshores, Prat de la Riba va posar el crit al cel perquè li va arribar la notícia que mossèn Alcover i Rubió i Lluc havien fet uns qüestionaris llarguíssims que presentaven unes propostes alternatives al text de, que s'havia de votar en les properes sessions de l'abril. Aleshores va dir, no, qüestionaris no, feu només esmenes. Convertiu aquests qüestionaris i va convèncer mossèn Alcover i Antoni Rubió i Lluc que fessin esmenes. En van fer tantes que Manuel de Montoliu, que era l'encarregat de recollir-les, li va dir a mossèn Alcover en una carta, no me n'enviï més, no dono l'abast per poder, i a més s'han de donar en el text imprès i hi haurà més esmenes que text de normes. Bé, aleshores, la versió quarta amb les esmenes, amb les 31 esmenes que es va editar i va ser sotmesa a la deliberació i aprovació amb modificacions, ja he dit abans que de les 31 esmenes només van ser aprovades 7, algunes importants, per exemple, li devem a Lluís Segalà el fet que encara estiguem accentuant els homògrafs, perquè Fabra se'ls havia, no havia proposat d'accentuar els homògrafs i aquí doncs, van acabar accentuant fins i tot obertes i tancades, venen, a proposta de Lluís Segalà, però tenim altres propostes importants, la geminada, que va ser de mossèn Alcover, la per A separada, que ja l'havia proposada Fabra, però havia desaparegut, i això era una proposta d'Antoni Rubió i Lluc, d'escriure per A separada i no per A junta, i altres qüestions. Bé, a partir d'aquí arriba aquest llibret de treball de la secció filològica, que és el que he dit abans, que em va donar la pista per saber que el 15 i el 16 d'abril havia estat aprovada una versió de les normes, bueno, la versió oficial, havia estat presa la decisió d'aprovar les normes i publicar-les. Aquest llibret de treball és... no és altra cosa que uns retalls enganxats damunt de paper de les normes que havien estat aprovades, més les esmenes, i això es va enviar a Fabra. També en un plenari es va decidir que de la redacció se n'encarregués Fabra. Se li va enviar a Fabra, el pobre no havia enviat esmenes perquè es va negar a enviar-ne, tothom li demanava, mossèn Alcover, Montoliu, i ell va dir, esmenes a què? Si jo no he vist aquests textos, com puc fer esmenes? Jo l'únic que conec és el text que havia redactat el desembre de 1911, per tant no puc fer esmenes. Aleshores, a partir d'aquest llibret de treball, que és un llibret molt interessant, es veu, doncs, com Fabra redactava, com intenta modificar aquestes normes perquè quedin presentables, traient castellanismes, alcans, traient paraules com grupo i posant nexe, traient termes confosos com dir a les formes asilàbiques, formes plenes, etc. Una sèrie de termes que ell va canviant i va arreglant la redacció de les normes de manera que s'entenguin, etc.
Després venen les versions 5 i 6, quan Fabra ja és present. I aquestes versions ell va intentant introduir algun petit retoc de coses que no li agraden o de coses que li agradaria que hi fossin. Però aquests no els deixen passar. Per exemple, coses com intentar que es pugui dir la universitat, escriure la universitat i no l'universitat, evitar que s'accepti, que ja s'havia acceptat, la preposició en, dir-ho en Jordi, en comptes de dir-ho a en Jordi, petites coses. Però sobretot, com deia, el que fa és afegir-hi quantitat d'exemples que són, si us mireu el text publicat de les normes del gener, veureu que hi ha un llistat d'exemples que és bastant poc freqüent en els escrits normatius de llengües que han fet la seva codificació ortogràfica. Posen un parell d'exemples perquè es vegi la norma, però aquí hi ha llistats de S trencades, S dobles, S senzilles, de cultismes, de com s'han de grafiar amb X, sense X, etc. Bé, i finalment, aquí teniu les dues edicions diferents. La sorpresa, la de desembre de 1912, a la publicació, a la revista del butlletí de la secció de ciències, el 31 de desembre de 1912, les normes ortogràfiques, anunciant que a partir del dia següent ja les aplicarien en els seus escrits, abans que fossin promulgades el gener de 1913. Són idèntiques, però amb faltes. Amb faltes de les mateixes normes, o sigui, S dobles mal utilitzades, S senzilles, de paraules que S trencades mal posades, de paraules que surten en els propis exemples, començar, que surt escrit amb S trencada i l'escriuen amb S, o altres coses. No gaires faltes, tampoc cal exagerar. Però hi ha una cosa que és molt sorprenent, que potser a un simple lector no li passa per alt, però que a mi no em va passar per alt, perquè hi era una cosa que tenia molt present, que era el sufix "-itza". Fabra va intentar, en els treballs de juliol de 1911, que acceptessin d'escriure "generalitzar", "catalanitzar", "homogeneïtzar", amb aquest sufix que ara tothom escriu i que gairebé tothom pronuncia. Hi ha diferències en variants dialectals. Bé, doncs, això que no va ser, va ser aprovat per majoria l'estiu de 1911 per la comissió, però va desaparèixer amb totes aquestes versions diferents que hi va haver a continuació. Fabra no va poder, evidentment, convèncer, perquè no podia canviar, no hi havia una norma, aquesta norma havia desaparegut, no s'havia votat a l'abril de 1912, i per tant què va fer? Va corregir el pròleg que surt el 1913, l'escrit de desembre, de 31 de desembre, de la secció de ciències, surt "generalitzar", escrit amb S, i en canvi, si compareu amb el text publicat per l'Avenç, allà surt "generalitzar", i tots els termes que surten escrits, "utilitzar", etc., surten amb TZ. I aquesta va ser una de les normes que va tornar Fabra a intentar quan va emprendre la reforma de les normes el 1914, i que també el van portar enfrontaments amb els membres de la Comissió d'Ortografia, perquè aquesta Comissió d'Ortografia no era únicament per les normes ortogràfiques, era Comissió d'Ortografia, Comissió per Normes Ortogràfiques i Gramaticals. Per tant, estava encarregada de tots els treballs de codificació d'acord amb els estatuts de l'Institut.
Bé, i això explica altres qüestions, no sé com vaig de temps. Bé, aquí vaig malament, no? Ja m'ho imaginava. Bé, passo ràpid amb l'acceptació i les renúncies de Fabra i vaig a la valoració de les normes ortogràfiques, que ja és al final. Bé, ja he dit que era una obra de consens i això és important perquè a vegades s'oblida. És l'única amb caràcter d'oficialitat de les que es van fer. Ni el diccionari ortogràfic, ni la gramàtica de 1918 i ni el diccionari de 1932 van fer-se d'acord amb els estatuts de l'Institut d'Estudis Catalans. Mossèn Alcover tenia raó, eren obres il·legals. Això no vol dir que no fossin obres útils, no van sortir com a obres oficials, van sortir publicades com a treballs de la secció filològica, però el poble les va rebre com a treballs oficials, i això és el que compta, perquè van ser utilitzades com això. Per tant, l'única obra de consens va ser aquesta. Era una obra moderna per les solucions triades, canviava totalment l'ortografia vigent. Això és important. Encara que Fabra no aconseguís de fer aprovar la supressió de l'acte inicial, va aconseguir fer aprovar moltíssimes coses, ho hem vist abans. Per exemple, doncs va aconseguir la supressió de l'acte tradicional, la substitució de la i grega per i llatina, la preposició amb, que també va ser un cavall de batalla de l'ortografia més tradicionalista. O sigui, moltes de les solucions de l'avenç i moltes de les solucions promocionades per Fabra van ser acceptades. Per tant, es pot dir que era una ortografia moderna. El llenguatge, ja he parlat abans de nexe. Si pensem en el grupo consonàntic, que era el que proposaven alguns, o el boldró que proposava mossèn Alcover, trobo que la paraula nexe, per posar un exemple, donava un caràcter de com era aquesta redacció, de com era aquest text, molt més acostat al que era una llengua moderna. És una obra útil per la claritat expositiva, que això també és obra de Fabra, és evident, i pels molts exemples que conté, ja ho he explicat, i és una ortografia que vol ser una ortografia per tothom. Fabra va insistir que l'ortografia no havia de ser únicament per Catalunya, sinó per tots els territoris de la llengua catalana, que pogués ser llegida des de totes les varietats dialectals, i si no ho va aconseguir totalment és perquè no es va poder fer càrrec ell de les normes des del començament fins al final. Si no, doncs ara escriuríem coses com agafa U amb U i no amb H-O, com ho pronuncien valencians i mallorquins o balears, i amb una U i no, perquè ell volia que aquests pronoms tinguessin ortografia variable. H-O i U, i llatina i grega, aquí no hi ha diferència de pronunciació, però ara no tinc temps d'explicar-ho. Obra oberta a modificacions posteriors. És una obra que està pensada per ser modificada. I això és claríssim. La redacció no és una redacció que sigui, allò diu, el tarannà de Fabra era un tarannà d'acceptar, admetia dobles solucions, tenia un to que no era un to taxatiu, normatiu, restrictiu, no, deixava la porta oberta a poder modificar posteriorment determinades normes. El cas de la L palatal, que no li agradava la L doble perquè deia que era influència castellana, deixava la porta oberta, el dia que trobem un signe millor per aquell dia, potser deixarem d'escriure amb L geminada i escriurem la geminada sense punt volat, que no li acabava d'agradar aquest punt volat. Però sí li agradava la L doble dels cultismes, eh? O sigui que no era únicament... Ai, perdó, ja s'ha acabat. Res més.
Moltes gràcies. I perdoneu que m'he estès una mica massa. Moltes gràcies a Mila per la vostra descripció de la descripció i anàlisi de la gestació de les normes ortogràfiques. Ara té la paraula el senyor Josep Massot, membre de la secció històrico-arqueològica de l'Institut, que ens parlarà de l'oposició a les normes. Gràcies, Josep, endavant. Sí? Ah, pots dir, sí? Sí, pots fer-ho. Moltes gràcies, senyor president. Contràriament al que és costum de dir, les normes ortogràfiques de l'Institut d'Estudis Catalans van resultar molt conflictives ja des d'abans de la seva redacció, com ara mateix ens explicaven, i van topar a tot arreu amb reticències o amb oposicions declarades. Els problemes venien de bon començament de dintre mateix de l'Institut, alguns membres del qual en desitjaven l'establiment, mentre que d'altres ho veien com una cosa innecessària o com una font de disgustos que més valia evitar. Entre aquests darrers hi havia el president de la secció filològica, Antoni Maria Alcover, que considerava que no havia arribat l'hora d'adoptar ni d'imposar des de l'Institut cap mena de normes i que només ho acceptà forçat per la diplomàcia d'Enric Prat de la Riba, sense cap convenciment i deixant clar que ho feia contra cor i convençut de la seva inoportunitat. Hi havia igualment el president mateix de l'Institut, Antoni Rubió i Lluch, que sempre expressà en privat les seves reserves i les seves queixes, sense atrevir-se, però, a oposar-se en públic a les directrius oficials de la casa, com sí que va fer Àngel Guimerà, membre de la secció filològica, que no solament no va signar les normes de 1913, sinó que es va adherir a l'Acadèmia de la Llengua Catalana, presidida per Jaume Collell, que aviat presentaria unes normes alternatives que tingueren poc èxit. Un altre membre conspicu de l'Institut, pertanyent a la secció històrico-arqueològica, Joaquim Miret i Sans, va fer publicat incògnit al butlletí de l'Acadèmia de Bones Lletres de 1912 un article que es referia a la controvèrsia suscitada pels intents frustrats de modificar l'ortografia francesa i hi afegia una subtil referència a intents similars que aleshores es manifestaven a Catalunya. Aquest ambient enrarit, que va obligar a successives redaccions de les normes, tornà a manifestar-se el 1917, quan Pompeu Fabra, que s'havia anat apoderant del control de la secció filològica, va proposar canvis substancials a les normes de 1913 que quedaren reflectits en el diccionari ortogràfic de l'Institut, publicat no amb la signatura de tots els membres de la corporació, ni tan sols amb els de la seva secció filològica, sinó sota la responsabilitat de Fabra i teòricament en caràcter informatiu i no preceptiu, tal com havia estat acordat després de vives discussions. El pròleg d'aquest diccionari contenia una defensa aferrissada i raonada de les normes i de les modificacions que s'introduïen aleshores, i no deixaven de remarcar que, a despit de llurs detractors, aquestes normes ortogràfiques, al poc temps de ser publicades, es veien adoptades per la gran majoria dels escriptors actuals, subratllat, i de les publicacions catalanes. Fabra ho considerava un èxit que encoratjava l'Institut a prosseguir la seva obra de fixació de l'ortografia catalana. Les normes de 1913 es presentaven com un compromís entre diversos criteris igualment científics que facilitaria l'ús d'unes normes ortogràfiques comunes a totes les seccions i per totes les publicacions de l'Institut,
d'acord amb la missió enlairada que la Diputació de Barcelona assenyalava a la secció filològica en crear-la el 1911. Tot i que el president d'aquesta secció, mossèn Alcover, havia propugnat sempre que les normes no fossin obligatòries, a l'hora de la veritat, l'Institut exhortava a tots els catalanoparlants a adoptar-la sense reserves. Posem-nos tots a escriure el català amb la mateixa ortografia i haurem augmentat en una mida quasi bé incommensurable l'escassa facilitat que avui té el poble per apropiar-se'n la seva expressió literària. Què val davant d'això l'escrúpol d'un criteri filològic que així com així ja fou tingut en compte? Ningú podrà considerar-se en pèrdua a l'abandonar les pobres personals originalitats per adoptar la pompa escrita d'una llengua igualment usada per tots els pobles de llengua catalana. Fixeu-vos que hi ha tota una sèrie de canvis respecte a la normativa actual. Com és prou sabut, aquestes normes, avalades pel prestigi de l'Institut d'Estudis Catalans i de les persones que les signaven i afavorides de totes les maneres possibles per la Diputació de Barcelona i més endavant per la Mancomunitat i per la Lliga Regionalista, van tenir una gran acceptació en molts sectors de la societat catalana i entre un bon nombre d'escriptors, sobretot els de la Nova Fornada, disciplinats i desitjosos d'aconseguir un instrument literari modern i adequat a les necessitats del moment. Alhora, però, desfermaren una enorme oposició d'altres sectors que seria massa fàcil qualificar de repetanis o de fòssils. L'ofensiva contra les normes fou molt seriosa i entre els qui la dugueren a terme hi havia la flor innata dels escriptors relacionats amb els jocs florals i la majoria de persones que s'havien dedicat poc o molt a l'estudi del català i que no formaven part de la secció filològica de l'Institut. L'Acadèmia de la Llengua Catalana, a la qual ja he fet al·lusió, creada el 1915, va publicar l'any següent les seves normes ortogràfiques, que el 1924 serien recollides substancialment per l'Acadèmia de Bones Lletres en l'ortografia de la llengua catalana que va editar amb la finalitat de disposar d'una normativa per a les pròpies publicacions. El Diccionari Ortogràfic de 1917 i la Gramàtica Catalana de Fabra de 1918 van provocar una tempesta encara molt més gran que l'ocasionada per les normes de 1913. I quedava clara l'hegemonia de Pompeu Fabra i la seva voluntat de forjar una llengua literària allunyada dels arcaismes i dels ruralismes o dialectalismes de la llengua que predominava de la Renaixença ençà. Mossèn Alcover s'ho va prendre com un atac frontal i va invocar la normativa aprovada a l'Institut d'Estudis Catalans, segons la qual calia seguir uns procediments que havien estat obviats en aquell cas, perquè ell no podia acudir a les reunions de Barcelona a causa de la Primera Guerra Mundial i pel càrrec de vicari capitular que li va caure a sobre a la mort del bisbe Campins. Des del seu punt de vista, com afirmava en una carta al secretari de l'Acadèmia de la Llengua Catalana, Ramon Miquel i Planes, el diccionari ortogràfic era subreptici, nul, il·legal, abusiu, tirànic, fusellable. Com que les seves queixes repetides no tingueren una resposta positiva, sinó que ben al contrari va topar amb la desconfiança de la majoria dels seus companys de la filològica i amb la intransigència de Josep Puig i Cadafalch, successor de Prat de la Riba, va passar el Rubicó, com deia el seu biògraf mallorquí, i va començar a publicar manifestos cada vegada més durs i més agressius contra l'Institut, contra la secció filològica i contra Pompeu Fabra i els seus amics. Alcover no aconseguí que els intel·lectuals mallorquinistes se li posessin al costat, tot en que invocava algun argument en què tenia tota la raó, com ara les modificacions excessives que l'Institut va introduir
a la traducció de Mireia de Frederic Mistral, feta per Maria Antònia Salvà, respecte a la qual Miquel Ferrà, sempre respectuós amb les institucions catalanes, escrivia el 2 de novembre de 1916 a Maria Antònia: «Lo de l'institut no tenc paraules per qualificar-ho, ni sé si admirar més la teva paciència o la manca d'urbanitat d'aquesta secció filològica qui és el descrèdit de l'institut i que ja té carregat tothom, començant per Prat de la Riba, amb les seves informalitats, les seves baralles xòrtiques i la seva esterilitat, que és absoluta». Els desacords cada cop més greus entre mossèn Alcover i l'institut i el que ell anomenava instituters van motivar que a poc passés de apologista entusiasta de les normes que havia defensat a capa i espasa des del seu butlletí, tot i que en privat confessés que no sempre hi estava d'acord, va passar a detractor acèrrim de tot el que fes olor a reforma, fins al punt que tornà a fer servir la Y en lloc de la I llatina i altres grafies contraposades a les que consagraven les normes. Mossèn Alcover, però, no va ser l'únic que va gosar oposar-se públicament al diccionari ortogràfic i a la gramàtica catalana de Fabra. Ja abans ho havia fet Francesc Carreras Candi, president de l'Acadèmia de Bones Lletres, a la seva llarga contribució sobre el lenguaje valenciano, que va incloure el primer volum de la Geografia General del Reino de València, dirigida per ell mateix. I sobretot ho feren dos prohoms de les lletres, el poeta i editor Francesc Mateu i l'erudit Ramon Miquel i Planes, des de la Revista Catalana, fundada el 1918, des de conferències sonades a l'Ateneu barcelonès, des de llibres satírics, com en el cas de Miquel i Planes, i des de l'Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, que reunia en el seu si erudits i escriptors de totes les tendències, però que va acabar prenent posició pública contra les normes de l'Institut i, a proposta de Francesc Mateu, va adoptar gairebé sense cap canvi el 1924 les propostes de l'Acadèmia de la Llengua Catalana, de la qual formaven part molt dels seus membres i que precisament s'havia constituït el seu local social. Els antinormistes, que algú anomena indisciplinats, tot i que en realitat es limitaven a seguir la disciplina habitual al segle XIX, amb petites o grans modificacions, van haver de fer marxa enrere en començar la Segona República. Quan es va instaurar el govern de la Generalitat, la normativa de l'Institut esdevingué oficial des de tots els punts de vista i tant l'Acadèmia de Bones Lletres com el Consistori dels Jocs Florals hagueren d'abandonar l'ortografia que havien mantingut fins aleshores a canvi d'obtenir la protecció del nou Consell de Cultura de la Generalitat, sense la qual no els era possible de tirar endavant. L'Acadèmia de Bones Lletres va fer el pas el 1931 mateix, quan Francesc Carreras Candi va arribar a la conclusió que a causa dels seus lligams amb la dictadura de Primo de Rivera no podia pactar amb les autoritats republicanes i fou substituït com a president per Eduard Toda, que en realitat era partidari aferrissat de l'ortografia tradicional, però que tingué el suport decisiu del nou secretari de l'Acadèmia, l'erudit Agustí Duran i Sampere, el qual, ja abans de la seva elecció, va plantejar en cruesa als acadèmics la necessitat ineludible d'acceptar la normativa fabriana i, segons recullen les actes de la corporació, en aquell mateix moment va aconseguir que Francesc Mateu, Ramon Miquel i Planes i Alfons Pare, un altre destacat antinormista militant, li prometessin la seva ajuda per poder sortir de la crisi en què es trobava l'Acadèmia. Tot seguit, les actes de l'Acadèmia foren redactades en català normatiu i els dos volums del butlletí de l'Acadèmia que sortiren abans de la guerra foren repassats per algun corrector competent que va modernitzar i actualitzar els articles que hi apareixien, en viu contrast amb els dos volums anteriors.
Pel que fa als jocs florals, Francesc Mateu oferia Pompeu Fabra la presidència dels que s'havien de celebrar el 1934 i després d'haver convençut el consistori perquè modifiqués decisions anteriors i acceptés la normativa de l'Institut, el 6 de maig de 1934, Fabra hi pronuncia un memorable discurs en el qual celebrà en summa habilitat el doble triomf a l'Acadèmia de Bones Lletres i als Jocs Florals. Amb una gran dosi de diplomàcia, Fabra assenyalava que no calia parlar de vencedors ni de vençuts, sinó que tothom havia hagut de renunciar a alguna de les solucions ortogràfiques que proponava i tothom havia d'estar ben satisfet de poder arribar a la unitat ortogràfica tan necessària per la difusió de la llengua escrita. Al mateix temps, després de la mort de mossèn Alcover, 1932, el seu fidel deixeble i continuador Francesc de Borja Moll va adoptar igualment l'ortografia de l'Institut abans d'acabar el segon volum del Diccionari Català Valencià Balear. I aviat, al País Valencià, alguns lletreferits van promoure les normes de Castelló que coincidien gairebé o també amb la normativa fabriana. Després de la Guerra Civil, la persecució implacable del nou règim, que hauria volgut anorrear el català, va afavorir que l'Institut d'Estudis Catalans Catacumbari i Pompeu Fabra, que havia de morir a l'exili francès, aconseguissin una aureola mítica que feu oblidar per sempre més les veleïtats antinormistes, si descomptem algun ressentit, com mossèn Antoni Griera o com Manuel de Montoliu, queixosos perquè no havien tingut el reconeixement que esperaven per part de la secció filològica, o bé algun irreductible com Ramon Miquel i Planes, que el 1939 va publicar un sorprenent recull de sonets en català i amb traducció espanyola, un dels quals adreçat a Francesc Mateu, gran capità, enfront del reformisme que ens subleva el teu nom com un símbol romandrà. Les discussions per minúcies ortogràfiques, però, continuarien de moltes maneres, per exemple, amb motiu de la segona edició del Diccionari General de Pompeu Fabra, que enfrontà Joan Coromines, en Carles Riba i en Ramon Aramon i Serra, o molt més endavant, quan algunes petites modificacions aprovades per la secció filològica foren discutides amb una passió digna de millor causa, precisament en nom de Pompeu Fabra i de la seva memòria. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Massot, per la vostra anàlisi tan subtil, haig de dir, d'una fase difícil i uns conflictes que eren inevitables, els heu descrit amb gran elegància. Van ser superats, afortunadament, com tots sabem. Ara donarem la paraula al senyor Joan Francesc Mira, que és membre de la secció de Filosofia i Ciències Socials, que ens parlarà de la norma i el territori. Senyores i senyors, jo vaig a fer una... intentar contextualitzar-ho, posar en el seu lloc, diríem, global i també una mica històric, el tema que avui ens ocupa. I ho he orientat d'aquesta manera per indicació expressa del president de la secció filològica, el senyor Isidor Marí, a risc de potser repetir alguna idea, cosa que ell m'ha insistit, que ja vaig explicar aquí mateix quan celebràvem fa poc els 80 anys de l'aprovació de les normes de Castelló. I no descobriré res, ni cap secret amagat. Si afirma que aquesta matèria de llengua, escriptura, norma, territori, país, etc., no és únicament la vella qüestió sobre norma i llengua, norma i escriptura, literatura i escriptura, o sobre la relació entre idioma i nacionalitat, que d'altra banda és una relació en la qual creuen, tant si és certa com si no, creuen igualment els homes d'estat i la gent del comú, ingenus o ideòlegs. I creuen perquè explícitament o no creuen que parlar, és a dir, usar una llengua pròpia, és ser. Alfred Musset,
poeta romàntic, ho va escriure de manera redona i perfecta. Diu, només és verdaderament francès de cor i d'ànima, de cap a peus, aquell qui sap, parla i llegeix la llengua francesa. Perquè si parlar és ser, escriure i llegir és encara més ser. Per la consciència que produeix i consolida i per la presència que representa i expressa. Una llengua europea sense literatura, sense escriptors, reconeguts i acreditats, sense una normativa comuna i acceptada, seria realment pensada i reconeguda com a llengua verdadera dins i fora del seu territori? Repasseu una mica la situació d'algunes llengües d'Europa o d'algunes llengües que no són reconegudes com a tal per diferents tipus de circumstàncies o que intenten tornar a ser reconegudes i confirmareu això que estic dient. Això és una cosa que, vamos, que queda completament expressa ja des de l'època de Lluís XIV, quan comencen a ensenyar, a intentar ensenyar als germanoparlants d'Alsàcia i Lorena, escolaritzar-los en francès. O hi ha un text preciós, d'on he tret la citació de Musset, el 1925, el ministre d'Educació, Anatole de Monzi, en una circular desautoritzant l'ensenyament de qualsevol llengua regional, escriu aquesta idea preciosa que us recordarà algo. Diu l'ideal laic, fixeu-vos, l'ideal laic no sabria com harmonitzar les llengües rivals amb la llengua francesa, el gelós culte de la qual no tindrà mai prou altars. Bé, per ser un ideal laic no està malament. No? L'ideal laic, la laïcitat, consisteix en el culte a una implacable i gelosa divinitat que no tolera rivals. Aquesta idea, com sabeu, no ha desaparegut i ni a França ni en un altre país que ens sembla que està cap al sud de França. És en aquella circular del ministre de Monzi on apareixen citades com a argument suprem les paraules de Musset, segons les quals la llengua i l'essència dels francesos, la llengua i l'essència, són una i mateixa cosa. Fixeu-vos que és una idea metafísica i poètica que si l'expressa un poeta o un ministre francès, o espanyol, o italià, o suec, o portuguès, resulta indiscutible i bella i patriòtica. Però si l'expressa un intel·lectual o un polític català, és immediatament acusada de nacionalisme essencialista o d'alguna cosa pitjor. El culte a la llengua essència exclou sobretot el cultiu, bàsicament escrit, i conreu de les llengües rivals en condicions equivalents, és a dir, com a llengües d'escola i d'administració, és a dir, com a llengües amb norma formal. Els patuars, òbviament, no seran mai rivals d'aquesta divinitat. França continua existint i en altres llocs, i en altres llocs també. De fet, totes les societats nacionals de l'Europa contemporània, tots els pobles amb llengua, amb estat o amb aspiracions amb alguna forma d'estat, han tingut un programa de formalització, de normativització, és una paraula massa llarga que a mi m'agrada, d'una llengua literària, almenys des de final del segle XVIII i més encara durant el XIX i el XX. En la seva forma més elaborada, els objectius són sempre els mateixos, una llengua unificada, amb un estàndard bàsic comú, contra els perills de disgregació. Una llengua depurada contra el risc de corrupció o alteració. I una llengua efectivament nacional i pròpia que ocupe o reocupe, si és el cas, si ho havia perdut, els espais que ha arribat a ocupar la llengua no pròpia, la d'una altra nació. Si us fixeu, són exactament els objectius que explícitament o implícitament es proposava aquesta secció filològica de l'Institut i altres cercles als quals s'acaba de fer referència. Cal dir que generalment aquest projecte no és un projecte pacífic, com acabem de veure també, sense resistències externes o internes. Hi ha, o pot haver-hi, resistència de la llengua que ha de ser desplaçada. Per exemple, la resistència de l'alemany a Bohèmia, a la República Txeca. Segur que a mitjan segle XIX encara l'alemany a Praga i a les ciutats era la llengua habitual, normal, en l'ensenyament, en la justícia, en l'administració i en tot. Hi ha una resistència dura, però fracassada com a resistència, amb complet desplaçament final i imposició o ús del txec. Resistència de l'espanyol als països catalans amb un èxit irregular, ben notable fins ara. O resistència de l'anglès a Irlanda amb un èxit gairebé perfecte. La
l'intent de renormalització social del gaèlic a Irlanda, sabeu que ha tingut un èxit molt, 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 molt limitat, i l'anglès és la llengua habitual, normal d'Irlanda. O també hi ha resistències endògenes a un estàndard unificador, com acabem de sentir, però també hi ha el conflicte secular, que encara continua en part, entre el Landsmål i el Riksmål i els seus derivats a Noruega, o entre la llengua purificada, la Kazarebusa, i la llengua demotiquí, la popular a Grècia, o els recels, que sembla que estan ja acabant-se, els recels territorials davant de l'eusquera batua, de la llengua basca unificada, o la fins ara impossible i cada vegada més fracassada intent de reunificació d'alguna manera del gallec amb el portuguès. O els embolics de poca o molta substància, també feliçment gairebé superats, almenys formalment, a propòsit del català, entre cometes, i el valencià. Aquest estàndard o codificació acceptada no és únicament un objectiu estratègic de primer ordre per a l'afirmació d'una societat de cultura nacional. Pot ser també, per la seva mateixa existència i projecció, un factor decisiu en la formació i la cohesió d'aquesta societat. I la història d'Europa, en definitiva, és el nostre marc per entendre les coses, està plena d'exemples. Quan el clero catòlic eslovac, a partir del segle XVII, difonia una literatura religiosa en la llengua del país, que hi havia aquesta mínima literatura religiosa i poca cosa més, estava posant uns fonaments que farien d'un dialecte txec una llengua literària autònoma. De tal manera que més tard la resistència a la magiarització, quan Eslovàquia queda dins del regne d'Hongria, dins de la monarquia dels Habsburg, i van intentar magiaritzar, qui va a Eslovàquia encara ve tot ple de cartells i d'explicacions d'això, la resistència a la magiarització no va donar lloc a un nacionalisme pan-bohemi, com predicaven a Praga i des de Praga, sinó a una afirmació autòctona de la nació eslovaca, és a dir, el territori en el qual s'havia difós una llengua escrita, o la pròpia variant escrita, va aconseguir finalment no ser integrat en la nació txeca. Els mateixos als Països Baixos, l'afirmació política independent de les burgesies urbanes, quan les províncies unides van quedar fora dels límits de l'imperi, va fer que una variant del baix alemany esdevingués llengua formal i literària fins a arribar a convertir-se en neerlandès, enfront i diferent de l'alemany. I així podríem continuar amb exemples de la connexió entre literatura i norma, llengua escrita i llengua considerada nacional d'un territori. Les llengües, doncs, i ben especialment a Europa, no tenen solament un valor funcional d'instrument o vehicle de comunicació, tal com afirmen alguns. Amb aquest valor, les llengües més reduïdes territorialment serien fàcilment renunciables en favor de les més grosses, que això és el que realment volen dir quan insisteixen tant en el valor, diríem, no, la llengua en definitiva és un instrument de comunicació, ni de lo mismo, no la mire vostè, ja saben què vol dir, ja sabem on va parar. Cada llengua particular, quan és vista com a codificada i culta, quan és vista, i sobretot quan és vista també com a reconeguda com a tal des de fora, esdevé en certa manera símbol d'ella mateixa. És a dir, llengua culta i reconeguda, amb normes, literatura, institucionalització, etc., representa llengua diferent, valor i dignitat igual a les altres llengües. I això és una qüestió d'antropologia bàsica, sobretot d'antropologia simbòlica elemental. Perquè la llengua pròpia no pot ser vista o percebuda com a inferior, inepta, indigna de reconeixement, sota pena de depressió general o de ser abandonada a la primera ocasió o coacció. I aquesta és també la història moderna d'Europa, d'Estònia a Portugal i de Noruega fins a Grècia. Ara podem repassar una mica alguns conceptes i una mica també amb exemples de la història. En primer lloc, com explicava fa poc, no hauríem d'identificar tal com solem fer amb molta bona fe i poc encert, l'espai propi d'un idioma i el marc d'una cultura.
que el territori d'un idioma no és exactament el territori d'una cultura, de qualsevol manera que es miri. El tema és molt més complex i no podem entrar-hi a fons, ni tampoc deixar-ho de banda amb algunes afirmacions elementals. Aquesta coincidència hipotètica d'espai i de territori entre una cultura i una llengua, qualsevol que sigui el sentit que donem al primer terme, potser es produirà més fàcilment en societats de dimensió reduïda, relativament simples, i en condicions d'escassa comunicació. En la Grècia clàssica, per exemple, podem dir que allà on es parlava grec, estem segurs o és molt probable que els aspectes no lingüístics de la cultura, les arts plàstiques, l'arquitectura, el culte, els déus, la política, eren també substancialment grecs, almenys fins a l'època hel·lenística, quan molts sectors urbans, escassament grecs de cultura, sabien i parlaven aquella koiné, aquella llengua comuna, una mica internacional, com ara l'International English, servia de vehicle purament de contacte. Difícilment podrem dir, per exemple, que el Nou Testament pertany a la cultura grega, a pesar de que la versió que usem i coneixem és grega. I una cosa semblant podríem dir a l'Imperi Romà. La llengua formal, la llengua escrita, fins i tot amb una ortografia, que és aproximadament la mateixa, a tot arreu la podem trobar des de la vora del desert del Sàhara, al sud de Tunísia o de Marroc, fins als límits del Danubi i fins a la frontera d'Escòcia, i no vol dir això que tot estigués formant part d'una sola cultura, fins i tot quan la majoria de la gent del territori de l'imperi parlava o almenys coneixia perfectament el llatí. I en termes semblants podríem parlar de la cultura i les cultures de l'Europa medieval, unides per l'Església i pel llatí. Efectivament, la gent d'un nivell, diríem, alt, la poca gent que llegia i escrivia, s'intercomunicaven fins i tot parlant a través del llatí. I unides també per l'arquitectura romànica o gòtica i per tantes altres coses, però progressivament separades, diferenciades per llengües diferents que anaven donant origen a literatures escrites i a formes escrites diverses de llengua i a espais de comunicació cada vegada més coincidents amb el territori de l'idioma. No únicament la llengua literària com a tal, sinó bàsicament la llengua escrita, que era amb escasses diferències la mateixa, i per exemple en el nostre cas, evidentment, el segle XV no és fàcil moltes vegades distingir un escrit, encara que fos un escrit comercial o una decisió d'un consell municipal, fet a la ciutat de València o de Xàtiva i un fet a la ciutat de Tarragona o de Vic. Moltes vegades no és fàcil trobar diferents formes d'escriptura o d'ortografia o de vocabulari. En el món modern i contemporani, les condicions van canviar progressivament. Els territoris es tanquen en fronteres rigorosament vigilades i les llengües, algunes, no totes, esdevenen instrument i expressió dels estats. I alguns estats, amb la llengua fent camí darrere del poder, s'escampen fora dels seus límits originals. Recordem, cosa que sovint fins i tot la cultura general i la cultura escolar oblida, en el poc o mal o nul ensenyament de la història, que entre el segle XVI i el XX, encara que sovint no recordem, Europa va estar feta sobretot de monarquies expansives i d'imperis. Mireu un mapa d'Europa del segle XVIII o de l'Europa mateixa immediatament després del Congrés de Viena, després de 1915, i veureu què era. A vegades quan se diu ara, és que esto de las independencias es una cosa superada, i lo que está superado no es això, justament. La major part d'allò que diuen les independències d'Europa són posteriors al mateix segle XIX. És a dir, són una forma de la modernitat, no d'un passat antic. El passat d'Europa realment, i mireu els mapes, és un passat de grans monarquies expansives i d'imperis. I en cada espai imperial s'estenia una llengua sobirana, que era invariablement la llengua del sobirà, o del poble que més directament s'identificava. Doncs el rus, l'alemany, el francès, l'espanyol o l'anglès. I evidentment, el territori d'un imperi turc amb la llengua turca com a llengua administrativa o de l'imperi rus amb la llengua russa com a pràcticament única llengua o quasi únicament llengua escrita no significa que fos un sol territori o un sol espai cultural. I això semblen ganes de parlar per parlar, però no ho són. Per exemple, en molts països de l'Europa central i oriental, en quin sentit es pot parlar, posem per cas al segle XVIII, d'una cultura romanesa o macedònica,
Quan a les regions que en diem Macedònia o Romania, les llengües escrites no eren el macedònic o el romanès, sinó l'eslavònic eclesiàstic, l'alemany o l'hongarès de Transilvània, o el grec dels comerciants, o el turc de l'administració imperial. Se'n podia parlar de cultura romanesa o macedònica al segle XVIII, o al segle XVII, o al principi del segle XIX inclús, però llavors seria allò que en diem una cultura simplement popular o quasi com a antropològica, amb una expressió poc exacta, però no una cultura nacional, de cap de les maneres. I en l'altre extrem, la cultura alemanya inclou o no inclou Àustria i Suïssa en el mateix sentit, que Baviera o Brandenburg. I la cultura francesa és igualment francesa al Quebec i a Bèlgica i a la República de Ginebra, etc. La resposta la deixaríem per als amants de les moltes formes de nominalisme poc dialèctic que encara circulen pel món i encara circulen al nostre país. Nominalisme que pensar que projectant una paraula, un nom, ja està aclarit el concepte, cosa que no és així. Parlem, doncs, de llengua escrita i de literatura, perquè si no és clar que a cada llengua li correspongui una cultura, sí que és cert que cada llengua escrita produeix una literatura i una sola, i això és molt important. És cert que pot tindre algun sentit, o fins i tot més que geogràfic o polític, parlar de literatura o boliviana o equatoriana o belga o suïssa o andalusa o valenciana, perquè sempre es pot trobar alguna cosa en comú dins d'un territori determinat, el tipus de temes, de vegades els col·loquialismes, la coloració donada pel seu marc històric i geogràfic, o allò que diem el sabor peculiar de la llengua. Però en últim extrem, fetes totes les distincions que vulgueu i acceptades totes les variants territorials o de qualsevol altra mena, una literatura és una llengua literària, la literatura anglesa, llatina, alemanya o espanyola o catalana. I llavors, per a llegir una literatura com a pròpia, com a cosa pròpia, no importen tant els temes o la localització, no importa tant el vocabulari peculiar o la petita variant lingüística, importa la llengua escrita comuna, com a tal i només com a tal, definint un espai que separa l'extern de l'intern. I compartir com a pròpia una literatura significa, i perdoneu l'aparent redundància, compartir una mateixa escriptura, els mateixos escriptors, evidentment, i un mateix model bàsic de llengua. D'on ve aquest model comú de llengua escrita? Quan i com s'ha fixat? És tota una altra qüestió. Ara acabem d'escoltar un procés concret que és el que ens afecta. Pot procedir d'un ús comercial combinat amb el prestigi literari, com el toscà italià dels mercaders, dels banquers i de Dante. Pot derivar d'un text sagrat esdevingut llibre de lectura universal en tot el territori d'una llengua, com la Bíblia de Luther, a Alemanya, o la del King James, a Anglaterra. O pot ser el resultat de l'acció expressa del poder polític i d'acadèmies reials, com a França o el Regne de Castella, Espanya, per dir-ho d'alguna manera. En qualsevol cas, la norma, és a dir, una gramàtica oficial, m'hi he posat oficial entre cometes, i un diccionari igualment, diguem-ne, per dir-ho d'alguna manera, oficial, rarament apareix com una creació puntual i apareguda ex novo, sorgida en un moment precís i amb autoritat acceptada des del seu naixement. Això ha passat, especialment en l'espai de l'Europa central i oriental, però ha passat poques vegades, i gairebé sempre en el context d'un procés polític, és a dir, en el procés de la preparació, aspiració i, fins i tot, èxit, aconseguiment d'un estat propi o d'equivalent d'estat. Que equivalent d'estat, per exemple, la situació des del punt de vista lingüístic de Bohèmia, a l'última etapa de l'imperi austro-hongarès, era, en aquest sentit, l'equivalent quasi d'estat. O, per exemple, també de la Galícia, del sud de Polònia, l'àrea de Cracòvia, també pertanyia a l'imperi austro-hongarès, però des del punt de vista de l'ús i l'oficialitat de la llengua tenia tantes atribucions com un estat. Per exemple, el cas del macedònic, perquè un cas que conec personalment i directament, he estat allà unes quantes vegades, en el cas del macedònic, codificat i reconegut formalment com a llengua només quan arriba a constituir-se la nova república federada de Macedònia, dins de Iugoslàvia, en acabar la Segona Guerra Mundial. Abans ningú havia decidit si això era un dialecte oriental del búlgar o un dialecte meridional del serbi.
i el debat era vivíssim i actiu i de vegades violent. Bé, la primera gramàtica macedònica, la primera gramàtica del macedònic es produeix, o sigui, s'edita, s'elabora quan ja feia anys que era la llengua oficial, en 1957. Ja us m'explicaven a mi. I el cas del català contemporani, el cas de les normes que ens solem dir de Fabra, que ens solem dir de Fabra, imprecisament, és bastant singular, però no rigorosament únic. És també el resultat d'un procés previ de renaixença literària i d'evolució d'un procés ideològic i polític, i també d'un cert grau, en el nostre cas, d'un cert grau, encara que petit, però efectiu, eficaç, d'autoritat institucional, de l'autoritat relativa i precària, però reconeguda per alguna entitat pública oficial, com la Diputació de Barcelona, i progressivament eixamplada de l'Institut d'Estudis Catalans, sense la qual autoritat, sense la qual autoritat, no sé si podríem imaginar ara mateix quina hauria estat l'eficàcia social de les normes que avui commemorem. Imagineu-vos aquest mateix procés que ens han aquí explicat sense cap autoritat mínimament institucional, encara que sigui mínimament política, en definitiva. També... També recordava aquí mateix, fa poques setmanes, que aquesta visió de la relació entre llengua, norma, país, nació, territori, ja la van tindre clar des dels inicis alguns dels personatges de la Renaixença des del primer moment. Aquella idea que a mi m'agrada repetir des que la vaig trobar en algun text, que Joaquim Rubió i Ors expressa en 1841 en el pròleg als versos que publicà amb el pseudònim de l'Obaiter del Llobregat. Diu, Catalunya pot aspirar a la independència. I dius, i continua. Diu, no a la política, pues pesa molt poc en comparació de les demés nacions, diu, però sí a la literària. No sabem si més d'un segle i mig després aquesta aspiració i el pes que pesa molt poc si pot aspirar a la independència política. El senyor Rubió i Ors hauria quedat una miqueta sorprès de moltes coses que estan passant. Però aquesta idea d'independència literària és una idea més revolucionària i més nova del que sembla. Perquè després automàticament vindria una certa independència mental i moral i uns projectes d'independència cultural i altres conceptes i programes per superar diverses formes de dependència. Sembla que comentant altres casos, tants altres casos, molts comparables a Europa, calia començar per la llengua escrita, per la literatura, per convertir la llengua en model conscient de llengua. És a dir, de llengua escrita, evidentment, que és tant com dir de llengua amb norma fixada i acceptada. I acabaré recordant que encara el nostre espai, el nostre territori lingüístic, és un espai estret i fràgil, i la nostra és una llengua convalescent i delicada. De vegades dic estret fins i tot territorialment. Recordeu que històricament a 30 quilòmetres cap a dins de la ciutat de València la llengua històrica és el castellà. A partir de, imagineu que la llengua històrica a Igualada o a Manresa és el castellà, des de sempre. No crec que volia... Tantes coses no semblarien tan fàcils com eren. Segurament no podem resistir els sotracs i els estiraments que resisteixen sense massa risc l'espanyol o l'alemany. Ja sabeu que l'anglès resisteix qualsevol cosa, des de l'Índia al Mississipi, i no troben cap problema. Vas als Estats Units al sud i diuen «Today in the patio there were many mosquitoes». I ja està, i queden tan amples, no passa res. Nosaltres podem resistir en la llengua literària i en la llengua escrita un cert estirament, una certa dispersió en la morfologia i en el vocabulari, però només fins a un cert punt. És a dir, només fins al punt en què l'escriptura normativa i el vocabulari, diguem-ne, normatiu, no facin perdre al lector la percepció d'estar escrivint en la mateixa llengua. És a dir, fins al punt que el lector no tingui la sensació que llegeix en un idioma que el percep com a distant i estrany. El remei, tal com jo ho veig i ho he repetit moltes vegades, en gran mesura, afortunadament, la secció filològica de l'Institut ha sigut conscient d'això, no és tant la reducció sinó l'expansió. Vol dir, no en reduir
tota la llengua escrita a una sola de les possibilitats normatives, a una sola de les possibilitats normatives o lèxics. Expansió significa emprar uns estàndards que admeten un grau de variació suficient per no allunyar-se massa de les grans modalitats territorials, però que no arriba a ser percebut com aliè o estrany. Ja sabem que un cert grau d'estranyesa és inevitable en català i en anglès i en alemany i en espanyol. És a dir, no és fàcil que d'entrada, de primera impressió, els que utilitzen el verb subjuntiu serveixi i el substantiu galleda, que aquests verbs o substantius siguin percebuts inicialment com a pròxims i com a propis, pels que diguem servisca i poal. Bé, però coses així, això se supera simplement llegint, coses així més fortes i extenses passen també en altres llengües literàries i en altres territoris més complicats que el nostre. I els efectes no són vistos molt sovint com a dispersió i barreres a la comprensió, sinó com a extensió, vitalitat i riquesa. Mireu un exemple pròxim, mireu l'espanyol i observeu com amplien i estenen el seu diccionari oficial. I observeu les reunions i decisions de les seues 20 i tantes acadèmies de la llengua. I ho deixarem en aquest punt, que és un punt oportú per tancar aquestes reflexions, perquè els filòlegs i els escriptors, a més de ser receptors i emissors de missatges en la societat en què escriuen, i eventualment fora d'aquesta societat, a més de ser testimonis d'una realitat contemporània o històrica, o elaboradors d'una realitat literària, són conductors d'un vehicle molt peculiar, molt particular, que és la llengua en què escriuen. Una llengua que és alhora molt més que un vehicle. És, o pot ser, i en el nostre cas és, sense cap dubte, la matèria i l'emblema en què es reconeix una societat. I l'escriptor, llavors, com el filòleg, és també un demiurg, algú que treballa per al poble. Pot ser del seu treball, depèn fins i tot la consistència i l'existència d'aquest poble. Moltes gràcies, Mira, sobretot per haver sabut integrar les normes i la problemàtica que va resoldre les normes ortogràfiques en el context internacional i veure que, en fi, com han succeït les coses i quins són els esforços a llocs tan distants com Macedònia, Turquia i altres països d'Europa també. És una cosa molt, molt d'agrair per donar-los la importància que realment han tingut i que tenen per nosaltres. Ara, finalment, em plau molt donar la paraula al senyor Isidor Marí, que és el president de la secció filològica. Endavant. Moltes gràcies, senyor president, autoritats, col·legues de l'Institut, senyores i senyors. La lingüística moderna ens ensenya que les llengües existeixen encara que no disposin de representació escrita. De fet, bona part de les 5 o 6 mil llengües del món no compten amb una tradició gràfica. Segons això, l'escriptura i, doncs, l'ortografia, no serien lingüísticament indispensables. I és cert que constitueixen, segurament, la part més autònoma, més convencional, o, si voleu, més arbitrària, de la normativa d'una llengua. Des d'un punt de vista estrictament lingüístic, això és així. I aquest és un dels motius pels quals la secció filològica ha decidit que el capítol relatiu a l'ortografia s'editarà en una publicació específica, paral·lela a l'edició de la nova gramàtica que està acabant d'enllestir. Però les llengües no són únicament objectes d'anàlisi, de descripció o de codificació per als lingüistes, sinó que per damunt de tot són l'instrument més poderós que tenen les societats humanes per ordenar la realitat, per organitzar, acumular i transmetre els coneixements, per interactuar i transformar l'entorn per mitjà de l'acció col·lectiva, per construir el seu propi univers cultural i per a fer una aportació singular i específica al coneixement universal. I en totes aquestes funcions
Tant la història cultural de la humanitat com la nostra pròpia trajectòria col·lectiva ens demostren clarament que l'escriptura és la tecnologia més central i més indispensable en el desenvolupament de qualsevol civilització. L'escriptura manual, l'escriptura mecanitzada, la impremta artesanal i després industrial, les tecnologies informàtiques actuals d'escriptura i de processament del llenguatge en general, la complexíssima diversitat de manifestacions de l'escriptura i dels escrits entrellaçats amb tots els altres llenguatges i modalitats de comunicació, han arribat a ser el medi en què una cultura i una llengua, la nostra també, per descomptat, es juguen al futur. No hi ha cap paradoxa, per tant, entre aquestes dues afirmacions aparentment contradictòries. Hi ha llengua sense necessitat d'escriptura, però sense la plenitud de l'escriptura no hi pot haver plenitud cultural ni plenitud col·lectiva ni nacional, amb els matisos que acaba d'exposar en Joan Francesc Mira. Aquesta és la importància de l'acord ortogràfic que Fabra i l'Institut van propiciar ara fa 100 anys i que avui commemorem. I aquesta commemoració que obrim avui amb aquest acte i que s'estendrà al llarg de l'any i arreu dels territoris de llengua catalana, constitueix una bona ocasió per observar els paral·lelismes i les distàncies entre les transformacions, els trasbalsos i les aspiracions que vivia la societat catalana als inicis del 900 i les que vivim ara, al començament d'un nou mil·lenni carregat de reptes i de promeses. Des d'ara mateix, de manera semblant al que vam fer durant l'any de la paraula viva amb motiu del centenari de la secció filològica, totes les activitats vinculades amb aquesta commemoració, des de les més institucionals i acadèmiques a les més àmpliament participatives, amb els documents essencials d'aquesta història i el ressò que ja han començat a trobar els actes commemoratius en els mitjans de comunicació, tot això ho podreu seguir per mitjà de la pàgina que hem obert i que intentem obrir que hem obert al portal de l'Institut d'Estudis Catalans amb l'adreça que teniu aquí al peu, normesortografiques.espais.iec.cat. Avui fa exactament 100 anys, el 31 de gener de 1913, des de les pàgines de La Veu de Catalunya es donava la màxima difusió a les normes ortogràfiques publicades una setmana abans per l'Avenç, vist que també amb altres versions existents prèviament. I Enric Prat de la Riba, amb un article en aquest número de La Veu de Catalunya, titulat «Per la llengua catalana», evidenciava la plena consciència que tenien tant ell com l'Institut de la importància central d'aquelles normes per al futur de la societat catalana. Em sembla oportú que ara en recordem alguns passatges. En primer lloc, Prat de la Riba afirmava la necessitat d'un model de llengua literària per arribar a la plenitud nacional. Cito. Crear una llengua literària és l'obra cabdal d'un poble. La possessió d'una llengua literària és la consagració de la nacionalitat, deia. Més endavant, expressava amb encert que és precisament l'existència d'una llengua literària comuna el factor que converteix en positiva la creativitat dels dialectes, cito de nou textualment. A llavors, l'activitat dialectal, que sempre continua, deixa d'ésser un perill, ja no pot portar a la trituració de la llengua, ja, en comptes de matar-la, la tonifica, com els aires del camp tonifiquen la sang de les ciutats. I afegia, nosaltres tenim una llengua literària formada pel treball de nombroses generacions, però aquesta llengua nostra, al caure a Catalunya com a poble, va restar durant segles sense conreu literari, sense poetes, sense filòsofs, sense estadistes, i al tornar a la vida de les llengües literàries
havia ja passat l'hora florida del Renaixement clàssic que va portar a les altres parles mitjavals, germanes de la nostra, la sang de les civilitzacions helènica i llatina i les va enfortir, depurar i fixar en formes i lleis definitives. Continuo la citació. Així s'ha trobat la llengua catalana en la situació d'haver de formular la seva gramàtica, depurar i completar el seu lèxic, fixar la seva ortografia, quan ja totes les altres llengües tenien acomplida aquesta tasca i en circumstàncies tan desfavorables com l'actual, deia ell aleshores, i aquí acaba aquesta part de la citació. D'aquí venia, deia Prat, la necessitat de la llengua catalana de recórrer en el temps més breu possible el camí que altres llengües havien pogut fer en condicions polítiques normals i pausades. Torno a citar. La tasca que les altres llengües podien acomplir reposadament, sense apressar-se, és, doncs, per a nosaltres, de la més extremada urgència. Hem d'aixecar la nostra llengua al nivell de les altres, hem de donar-li tots els atributs, tots els elements, totes les perfeccions que necessita per a lluitar i vèncer. Ja que no ha tingut el català l'evolució normal de les altres llengües llatines, ja que no ha tingut en els segles del Renaixement ni té encara avui un estat que hagi imposat o pogués imposar des de dalt formes úniques, definitives, donem-nos-les espontàniament, lliurement, nosaltres mateixos, per aclamació, per patriòtica renúncia de totes les preferències individuals o d'escola. Establim-les per un ànim plebiscit de tots els catalans. Continua la citació. Per a preparar, per a fer possible aquest plebiscit, va crear la Diputació de Barcelona l'Institut de la Llengua Catalana a dins del ja gloriós Institut d'Estudis Catalans. La tasca que té encomanada és molt complexa. Afecta a tota la vida i l'expansió del nostre idioma, però en primer terme la Diputació va assenyalar-li la missió d'estudiar i votar amb la intervenció de tots els elements de l'Institut normes ortogràfiques per a la llengua catalana a l'entorn de les quals pogués fer-se la convenció, la unitat tan desitjada. Per primera vegada compleix avui l'Institut aquesta missió altíssima, unificadora de l'idioma, donant normes ortogràfiques per escriure la llengua catalana. La nostra resposta, l'actitud de tots els catalans, ha d'ésser per primera vegada també de posar preferències personals i conviccions i hàbits i repugnàncies i arguments i discussions i acceptar resoltament, unànimament, devotament, aquestes normes. Fins aquí el llarg passatge que m'ha semblat que havia de citar. Acabem d'escoltar que no va ser pas fàcilment ni de manera immediata com la societat catalana va respondre a aquestes invocacions de Prat de la Riba. Tanmateix, i per sort, no sols les normes ortogràfiques, sinó el conjunt de la normativa que Fabra i l'Institut van promulgar entre 1913 i 1932, també ho hem vist, van ser gradualment acceptades i assumides en general en arribar als anys 30 del segle passat. Avui, amb pocs matisos, l'ortografia catalana està tan establerta com la de les altres llengües veïnes i el desenvolupament dels recursos expressius del català, especialment intens al llarg del segle que ha transcorregut, permet afirmar, com deia Carles Riba, que la nostra llengua és indefinidament apta per a qualsevol funció comunicativa pròpia de les societats més avançades. No podem, ni volem, oblidar que hi ha encara factors importants d'inseguretat lingüística en els parlants, que manca encara consolidar una confiança plena de la societat en les capacitats de la llengua catalana. Com podria ser d'altra manera si hem viscut dècades de proscripció en què els catalanoparlants no han pogut aprendre ni cultivar normalment la seva llengua en tots els usos públics? Com podríem trobar-nos en un context en què no es produïssin vacil·lacions entre els usuaris si fa poques dècades en què comença a ser ensenyada i usada públicament la nostra llengua i encara és objecte de les maniobres més innobles de marginació per part dels poders estatals?
Com podríem imaginar que tothom hagués adquirit una competència lingüística satisfactòria si han arribat en poc temps als territoris de llengua catalana milions de persones que tenen una llengua originària diferent? La secció filològica i tot l'Institut d'Estudis Catalans mantenen el compromís fundacional de proporcionar a la societat les orientacions normatives necessàries. Confiem que al llarg d'aquest any culminarà l'actualització de la gramàtica normativa i que consolidarem les formes adequades de cooperació amb els dos grans sectors socials que han contribuït sempre i han de contribuir especialment ara a la vehiculació social d'aquestes orientacions normatives, el món educatiu i el món de la comunicació especialment. Totes aquestes són tasques i dificultats importants que tenim, però, capacitat de resoldre junts, si sabem articular les dinàmiques culturals, les econòmiques i les polítiques. Sí, també les polítiques. Ja hem sentit que fa un segle Prat de la Riba parlava d'estat i de plebiscit. Ara aquestes expressions ja no són conceptuals o metafòriques, sinó que han esdevingut, al cap d'un segle d'aquell article, la condició indispensable per aconseguir la igualtat i la plenitud de la llengua i la cultura catalanes. Com apuntava fa un segle Prat de la Riba, ara ja és urgent la consecució d'un estat que assumeixi de manera completament inequívoca la llengua catalana com a llengua nacional i es comprometi del tot, sense reserves i amb tots els mitjans d'un poder sobirà, a situar el català en termes d'igualtat entre totes les llengües d'Europa i del món, a fer del català una llengua comuna i usual en tots els àmbits de la vida social, reconeixent i aprofitant el capital humà que representen totes les altres llengües presents en la nostra societat, però distingint nítidament el caràcter de llengua nacional, històrica i patrimonial inherent a la llengua catalana. L'Estat espanyol ha demostrat de sobres i reiteradament que no vol pas ser aquest estat. És, per tant, el mateix estat espanyol el que ens indica que no tenim altre camí fins a la igualtat lingüística, cultural i nacional més que la construcció d'un estat propi. Seguim, doncs, les seves indicacions. És ben possible que la formació d'un consens social generalitzat entorn d'aquest objectiu sigui tan difícil com ho va ser, ho hem vist, el consens entorn de les normes. O potser més. Però ningú pot pretendre que renunciem a la igualtat, perquè hi tenim dret, perquè sabem que la podem aconseguir i perquè més tard o més d'hora l'aconseguirem. Gràcies. Moltes gràcies, senyor president de la Secció Filològica. Em plau haver escoltat que la gramàtica normativa sortirà aviat. És una cosa important de dir i, a més, en el centenari pràcticament de les normes ortogràfiques de l'any 13. M'agradaria afegir una cosa personal, no personal, en nom de l'Institut, crec que puc parlar en nom de l'Institut, que l'Institut assumeix els vostres desitjos i el que heu desitjat per la nostra pàtria. Moltes gràcies. Bona tarda.